El proper 13 d'abril, dilluns de Pasqua, es preveu totalment atípic pel sector xocolater, que en aquesta època ja acostuma a treballar en l'elaboració de mones. El gremi de professionals ha fet pública la seva intenció de continuar amb la tradició perquè cap fillol es quedi sense la seva figura. A Olot, però, la Covid-19 obligarà a aplaçar una de les activitats clàssiques de la Setmana Santa, la trencada de la mona que organitza la pastisseria Cacau d'Olot. Nosaltres posposem les mones de Pasqua, hem tancat la pastisseria, no farem mones de Pasqua fins que no passi el confinament. Si cada any la Pasqua es mou, aquest any es mourà més que mai i serà doncs, finals d'abril, principi de maig, quan correspongui. Nosaltres entenem que serà Pasqua quan ens podem trobar tots i totes, serà Pasqua quan les famílies i els amics i amigues ens podem trobar, ens podem abraçar, serà Pasqua quan els padrins i padrines puguin donar les mones als seus fillols i filloles. Així, la gran figura d'ET que havien preparat per la dotzena trencada haurà de quedar-se a casa fins que tots els que no tenen padrí la puguin compartir.